Ho dèiem al principi, avui tenim amb nosaltres a la Juliana Canet i la Paula Balcells, de 15 anys. Per què estan aquí? Doncs perquè són les guanyadores del concurs de book trailers convocat per les biblioteques públiques de Catalunya. Bona nit, noies. Bona nit. Primer de tot, el que ens interessa saber és què és un book trailer i quins requisits ha de tenir. Un book trailer és un vídeo que intenta reflexar el contingut o la trama d'un llibre i sobretot el requisit principal és intentar captar l'atenció de nous lectors que els hi pugui interessar el llibre. Bé, doncs vosaltres juntament amb un altre grup, amb més gent de, diguéssim, del grup, heu fet un book trailer i si us sembla el veiem i després seguim comentant. Per molt que visquem en una societat buida, hi ha persones que l'omplen i això et fa sentir viu. La Margo em feia sentir així. Ara que ja no hi és, m'adono que no la coneixia. Un viatge. Camins que s'endinsen a l'interior d'un mateix. Ciutats de paper. Bé, veiem aquest book trailer de Ciutats de paper de John Green. Per què vau triar aquest llibre per fer el projecte? Perquè volíem triar un llibre que no fos molt conegut, perquè no tindria gràcia, però un llibre que tampoc fos totalment desconegut. I llavors vam triar un llibre que no conegués gaire gent, però que tingués un autor reconegut, com és en John Green. Uh-huh. I perquè, bueno, a tot l'equip ens va agradar molt i pensàvem que era, dintre de tot, bastant fàcil de representar en un book trailer. I per aquells que no l'hagin llegit, de què tracta la història, així, en quatre línies? Bueno, doncs, el protagonista està enamorat d'una noia, que es diu Margo, i ell la té idealitzada. I llavors, quan ella desapareix, ell s'adona d'això, i a través d'unes pistes que ell va trobant, ell intenta trobar-la mentre la va coneixent. Uh-huh. I clar, aquest argument, com ho heu fet? Bueno, ho veiem una mica en el vídeo. Com ho heu fet per traduir-ho en un vídeo que destaca una mica per als trets artístics, podríem dir-ho. Com heu fet, això? Sí, hem volgut agafar, potser, pel significat del llibre, amb un sentit més metafòric, i hem fet joc també amb el títol, que és Ciutats de paper, i llavors ho hem volgut fer d'una manera molt creativa, o per dir-ho així, artística, sense desvelar la trama real. Llavors hem optat per aquesta opció. I heu guanyat davant de 84 propostes més que s'han presentat també en aquest concurs. Què creieu que us ha fet guanyadors? Jo crec que el nostre book trailer ha criat bastant l'atenció per la manera que és breu, però està bé en contingut creatiu. I llavors ha tingut bastanta repercussió a les xarxes socials, al YouTube, amb agrades i comentaris, i jo crec que ha sigut això. Va, doncs ja que us tenim aquí, us pregunto, a vosaltres us agrada llegir? Llegiu sovint? Sí, ens agrada molt llegir, perquè, bé, ens agrada llegir històries o experiències d'altres persones, ja siguin fictícies, reals o el que sigui, i això. I us agraden els llibres que us acostumen a obligar o aconsellar des dels instituts? O teniu altres maneres d'aconseguir altres propostes? Alguns podrien estar bé, però, bueno, en general no agraden gaire. Jo crec que també és perquè quan t'obliguen a llegir un llibre no tens les ganes que ho faries si ho fas perquè tu vols. Llavors això també fa molt que no t'agradin aquests llibres. I és una afició que compartiu molt amb la resta de companys o hi ha una gran majoria que pensa que són avorrits? Com ho compartiu, això? La gran majoria no li agrada llegir, però bé, nosaltres pensem que és perquè encara no han trobat el seu llibre. Que això. I què creieu que s'hauria de fer? Què es podria fer, potser des de les escoles o famílies, o què podríem fer per impulsar la lectura a gent jove com vosaltres? Per començar, posant uns llibres obligatoris una mica més de l'època, no posar el Quijote, i, per exemple, en Booktrailer és una manera d'iniciar amb gent que no llegeix a llegir. Per internet hi ha molts vídeos i gent que recomana llibres i també jo crec que és una manera de conèixer altres llibres i, no sé, pot fer-te més venir ganes de llegir, que no sé, t'obliguen a llegir-lo. Abans deies que no s'havien aficionat a la lectura perquè no havien trobat el seu llibre. Us en recordeu de quin va ser el vostre llibre? Us atreviríeu a fer una recomanació ara? Recomaneu-me un llibre cada una que sapigueu que segur que atrapa nous lectors. Jo recomano un que es diu Maneres de viure per sempre, de Sally Nicholls,
I el recomano bàsicament perquè crec que és un llibre que el pot llegir tothom i que l'hauria de llegir tothom perquè reflexiona bastant sobre la vida i donar importància a les petites coses, però està explicat des del punt de vista d'un nen d'11 anys que té càncer i és un llibre bastant fàcil de llegir i que pot agradar. Jo recomano Nada, de Jane Taylor, que és un llibre superproblemàtic, hi ha països que està prohibit i tot. I a mi em va encantar i crec que és un llibre que li pot agradar a tothom i que et fa pensar sobre el sentit de la vida i les coses que realment importen i tot això. I ja per acabar, perquè una cosa que no hem comentat és que sou part d'un club, no? Com dels menjamots, pot ser? Expliqueu-me què és això, perquè potser des d'aquí us rebeu propostes, o com seleccioneu vosaltres els llibres que llegiu? Aneu sovint a la biblioteca o com ho feu, això? A menjamots hi anem un cop al mes i som 5 adolescents. I llavors, de moment, i llavors hi ha... Després de la vostra entrevista en vindran molts més, ja ho veureu. Segur. I llavors hi ha la Febe, que és la nostra... Sí, és la que porta l'activitat i també la que ens tria els llibres i ens fa les recomanacions de llibres que segurament nosaltres no triaríem. També és la que ens ha ajudat a fer, ens ha encaminat a fer el book trailer. I sí, ho fem així, una vegada al mes ens trobem, llegim tots el mateix llibre i després el comentem. I a part d'això, a vegades fem activitats extres, com pot ser el book trailer, o mirem alguna pel·lícula d'un llibre i comentem l'adaptació o coses així. Molt bé, noies, doncs moltes gràcies per haver vingut avui a explicar-nos això. Enhorabona pel premi. Moltes gràcies. I seguiu llegint tant com pugueu i si podeu difondre-ho als vostres companys, molt millor.